exposició en la que no sols ha volgut relatar el que és la història, no sols s'ha volgut relatar el que suposa la gestió de l'aigua a la ciutat, sinó que a més s'ha volgut relatar amb un llenguatge innovador i, a més, amb molt de cor. L'exposició és un viatge en el temps en el que els protagonistes de veritat pues, sou els ciutadans d'Ontinyent i l'aigua, no? Sense la qual pues, és impossible que n'hi hagi vida i que n'hi hagi progrés.